La Diputació de Castelló, Javier Moliner, este matí ha estat de visita per Vinaròs, on també ha mantingut alguna que d'altra reunió, com per exemple ha donat a conèixer amb la comissió organitzadora del Carnaval de Vinaròs. I és que la Diputació de Castelló a hores d'ara tira endavant a Vinaròs diverses actuacions, entre elles la del carrer Santa Bàrbara i plaça Maria Conesa. Moliner, en la seva visita a Vinaròs, també ha avançat que continuen els treballs al poblat ibèric del Puig de la Misericòrdia. Per tant, tots dos, l'alcalde de Vinaròs, acompanyat del president de la Diputació, Javier Moliner, al mateix saló de plens de l'Ajuntament de la ciutat, han comparegut davant els mitjans de comunicació, on han parlat de les relacions i també col·laboració entre totes dues institucions des de Vinaròs, l'Ajuntament i la Diputació. Fonamentalment, pues, aquesta relació, aquesta implicació entre institucions i l'agraïment profund que li pugui manifestar al president, sobretot perquè ja des d'un inici d'esta legislatura va tindre haver fet el primer acte oficial com a president en el municipi de Vinaròs en aquella formalització de conveni de col·laboració en el que era habilitar transport per als estudiants de la zona, fonamentalment de Vinaròs, Benicarló i Peníscola, a la Universitat Jaume I de en aquest moment, ja marcava aquesta clara voluntat i aquesta sensibilitat en estar en col·laboració en tot el que fes falta per a la nostra comarca i en particular pel nostre municipi. Al llarg d'aquest temps, doncs, és més que notori tota la implicació en diferents àmbits, com és l'esportiu, en col·laboracions tant en els events com en les associacions esportives i els esportistes d'èlit del nostre municipi, a l'igual que en altres tipus d'associacions culturals i d'altres àmbits de la nostra societat, o la implicació inclús en els temes de benestar social, com és clarament en apostes per a millora o inversions inclús en l'asil o en l'hogar Sant Sebastià, i múltiples actuacions puntuals en diferents organismes com, o associacions com COCENFE, com dia, com en el tema de benestar. I en definitiva, com dic, en múltiples i moltíssimes de les qüestions que afecten a la nostra societat. Però en particular tenim també ara, en aquests moments, pues, una obra que financia íntegrament, en aquest cas, la Diputació, que és l'obra del carrer Santa Bàrbara, que ja saben vostès que hem iniciat pràcticament ara i que remodelarà, pues, no tan sols el que és el propi carrer en tota la renovació de dotacions urbanístiques, sinó la plaçoleta colindant, que és Maria Conesa, que també tindrà una adequació. Tenim previst després de abordar diferents qüestions, com ha sigut en la reunió del Carnaval, en una projecció de projectes de futur, que després suposo que Javier comentarà més detalladament, i en el que també pensem que heu de continuar i buscar la fórmula per a fer-ho, com és en tota la recerca que s'ha fet de tasca de treball arqueològic en el poblat ibèric del Puig de la Misericòrdia, i en el que considerem que hem d'habilitar, pues, una fórmula nova per a poder continuar en tot el que és ficada en valor d'ells. Juan, de forma molt, molt detallada, vaig voler que aquell divendres 24 de juny de 2011, quan apenes havia passat unes hores des de la meva presa de possessió com a president de la Diputació, el primer acte públic fora així en el nord, fora així en aquest ajuntament, i fora, a més, amb una important càrrega de simbolisme, el major centre de coneixement de la nostra província, com és la Universitat Jaume I, amb la institució provincial volien que tots els ciutadans, especialment els que més lluny per motius geogràfics podien sentir-se, es vegeren comunicats i units en un projecte que vertebrara a tota la... Crec que en qualsevol moment ho és d'important, però en un moment de crisi com el que hem viscut és especialment important que entre totes les institucions homenatgem a la societat civil d'una ciutat com Vinaròs, brindant-nos el recolzament a tota aquesta tasca que de manera discreta, de manera altruista, tanta i tanta gent de col·lectius socials, culturals i esportius d'una ciutat com esta fan en el dia. Una reunió amb el Carnaval, he volgut preocupar-me de primera mà per saber com estaven els últims preparatius. Ja em consta que l'única duda per assegurar l'èxit rotundo del Carnaval és el temps.
la qual cosa és l'única que no podem controlar, estem intentant-ho, però encara no ho hem pogut controlar. Per tant, ja és bo que hàgim arribat a un grau de treball i de solvència en l'organització d'esta festa de la qual se sent orgullosa tota la província de Castelló, que a penes uns dies de donar-li l'esclat d'inici de la festa gran de Vinaròs, pues, estigui tot en marxa, tot controlat, i des de llavors la Diputació, com sempre, col·labora. Lloc, anem a visitar les obres del carrer Santa Bàrbara, com dia l'alcalde, unes obres que marquen una clara voluntat de col·laboració entre les dues institucions i que suposen una regeneració urbana clarament també basada en eixa oportunitat que Vinaròs té de presentar-se davant del turista com una ciutat agradable, una ciutat en un entorn i un paisatge urbà que faci que sigui un plaer poder disfrutar de caminar-la. Crec que això és important i que, evidentment, una ciutat que es presenta a l'exterior amb una vocació de tindre ganxo turístic, té que tindre la seva infraestructura urbana, el seu paisatge urbà de manera arreglada, i ahir també estem col·laborant. I en tercer lloc, anirem a visitar les obres del Poblat Ibèric, del Puig de la Misericòrdia, unes obres d'arqueologia magníficament dirigides per un vinarosenc i que, a més, són una de les grans línies d'intervenció arqueològica que la Diputació té en tota la província, i anem a volcar-nos en aconseguir que eixe també sigui un motiu de ganxo per a que el turisme se consolide com una de les grans apostes de futur d'est nord de la província. De cara al futur, les sinergies de tota la zona nord de la província hem que ser capaços de sumar-les, d'integrar-les i de convertir este polo d'interès turístic en una gran zona on hi hagi possibilitats de créixer i d'expandir-se en aquest camp. Creixer i expandir-se en aquest camp que només té una finalitat, i és pensar que molta gent que avui no té feina, que molta gent que avui no encontra un empleo, pugui buscar en el sector del turisme una possibilitat de consolidar-se no dos o tres mesos a l'any, sinó 8 o 9 mesos a l'any, que és el treball en el que estem en aquest moment de la mà dels ajuntaments de Vinaròs, de Benicarló i de Peníscola, en el disseny d'una gran infraestructura de futur, que és el gran bulevard que connectarà els tres municipis, que deu de ser el gran distribuïdor de moviments entre les tres poblacions, i que ja en els pressupostos de 2015 de la Diputació tenen una primera partida per a recollir algo que no és competència nostra. En aquest moment el titular és el Ministeri de Foment, si se cedeix els titulars seran els ajuntaments, però que treballant a futur crec que és important que tinguem clar que no podem desaprofitar l'ocasió que es brinda el tindre eixe corredor per a donar-li un disseny que permetisca que les interrelacions entre els tres nuclis de poblacions siguin unes interrelacions que se potencien. Fa més important el que siguem capaços d'oferir un producte global, el que pensem en global, el que pensem en gran, el que pensem en posicionar-nos com a un territori que té moltíssimes oportunitats per la suma de lo que tots aporten, però fa falta que una vegada estigui la gent així tingui la possibilitat de manejar-se i d'interconnectar-se amb facilitat, i per això, pues, durant este any 2015, de la mà dels tres ajuntaments, la Diputació ficarà en marxa aquests estudis previs que permetisquen aprofitar l'ocasió i que el futur d'esta comarca se pugui escriure, sense dubte, molt més ben connectat, molt millor connectat, i amb moltes possibilitats d'aprofitar tot allò que cada un dels tres municipis grans de la comarca aporten, a més de lo que aporten els menuts, que també, sense dubte, és important.